El proper dia 25, divendres, és el Dia Internacional contra les Violències de Gènere. I volem fer aquesta performance per visibilitzar i exposar el tema, però també per afirmar un cop més que la violència patriarcal que ens escanya i ens aixafa es manifesta en múltiples i diverses formes, entrellaçades i retroalimentades entre elles. Segur que totes les dones, així com les persones que queden fora dels valors i rols heteronormatius i binaris, hem patit algun tipus de violència patriarcal al llarg de la nostra vida. Violència que ens ha afectat de diferents maneres i l'hem viscut també de diferents maneres. Algunes més subtils, d'altres més directes, algunes més mediatitzades i d'altres quasi invisibles. Moltes vegades sense ni tan sols identificar-les com a tal. Però totes recaient sobre nosaltres i fent-nos sentir ridícules, brutes, insultades, menyspreades, invisibilitzades, agredides o vexades. A continuació reproduirem un seguit de vivències reals viscudes per nosaltres mateixes, per companyes o conegudes nostres. Però hem canviat els noms de les persones que han patit aquestes situacions. Situacions que, per desgràcia, formen part del nostre dia a dia. Situacions a les que hem de fer front en aquesta lluita quotidiana. El primer noi amb el que vaig estar veient-me, quan jo era molt jove, era uns anys més gran que jo. Jo devia tenir uns 14 anys i ell potser... I vaig dir que era el primer noi amb el que estava. Em va dir que no em preocupés, que podíem anar a poc i que no volia pressionar-me. A cap d'uns dies d'estar-nos veient, quedant, em va trucar i em va dir si podia pujar una estona a casa meva. Els meus pares havien de marxar i li vaig dir que sí. A cap d'uns minuts em va empenyar al sofà i va posar-me sobre meu. Jo quasi no podia moure. Em sentia ofegada, notava que no tenia cap control sobre la situació. I vaig dir que s'apartés. Vaig dir-li molts cops, però ell em deia que només un moment. I per la força em va agafar la mà i me va posar dins els seus calçotets. M'apretava amb força, em ressegava la seva cuella contra mi. En un moment vaig aconseguir apartar-me, utilitzant totes les meves forces, i vaig dir-li que marxés. Ell va treure la importància, el que havia passat, i em va tractar de desesperada. Vaig tenir molta por i em vaig sentir sexualment agredida. Molt greu. Per una banda, que es consideri que una L és una talla gran i
per l'altra que a la secció juvenil no hi hagi diversitat de talles. Què passa? Que totes les adolescents i joves han d'estar així de primes i si no ja no poden vestir aquest tipus de roba? Em vaig sentir molt frustrada. Una de las tantas veces que me sentí agredida por mi condición de mujer inmigrante y además de clase baja fue cuando acudí a una faena, a Miami Plaza. Se suponía que iba a limpiar un piso, pero al llegar toqué el timbre y desde dentro un hombre me dice que está abierto, que pasara. Al entrar vi que el hombre estaba desnudo, masturbándose. En ese instante me sentí totalmente vulnerable, con miedo, pero el mismo miedo me impedía reaccionar. De pronto, el tipo empezó a decir cosas como que a vosotras os gusta esto, mira, ¿te gusta? En ese instante logré reaccionar y le dije que si podía guardar su mierda polla y que lo iba a denunciar a él, a lo que a él me respondió que le daba igual, que yo era ilegal y él policía nacional. Y lo cierto es que lo era. Me fui de allí prácticamente corriendo y llorando de rabia e impotencia. Aquestes són només algunes de les situacions reals amb les que ens hem trobat diverses de nosaltres o dones de la nostra realitat propera. No són excepcions ni casos aïllats. És la nostra quotidianitat, la manifestació diària del patriarcat. Però tots aquests cops, aquestes mostres de menyspreu, burla, cosificacions, agressions i vexacions també ens han fet més fortes, més rebels, més conscients de la situació que vivim en aquesta societat masclista i heteronormativa que ens envolta. I és per això que veiem vital empoderar-nos, organitzar-nos, actuar i teixir llaços de suport mutu per fer front a aquest monstre. Perquè juntes podem plantar cara, juntes podem ser més fortes, ni silenciades ni silencioses. Les violències de gènere. I volem fer aquesta performance per visibilitar i explicar el tema, però també per afirmar un cop més que la violència patriarcal que ens escanya i ens estampa es manifesta en múltiples i diverses formes, entrellaçades i retroalimentades entre ells. Segur que totes les dones, així com les persones que queden fora dels valors, són entre els normatius i dinàmics, hem patit algun tipus de violència patriarcal al llarg de la nostra vida. Violència que ens ha afectat de diferents maneres i l'hem viscut també de diferents maneres. Algunes més hostils, d'altres més directes, algunes més mediatitzades i d'altres quasi invisibles. Moltes vegades sense ni tan sols identificar-les com a tal, però totes recaient sobre nosaltres i fent-nos sentir ridícules, brutes, insultades, menyspreades, invisibilitzades, agredides o vexades. A continuació, reproduirem un seguit de vivències reals viscudes per nosaltres mateixes, per companyes o conegudes nostres, però hem canviat els noms de les persones que han patit aquestes situacions. Situacions que, per desgràcia, formen part del nostre dia a dia, situacions a les que hem fet front en aquesta lluita quotidiana. Cristina, quan tenia 17 anys vaig estar treballant en un bar-restaurant. Feia moltes hores, més de les que tenia per contracte i més de les que legalment podia fer. Normalment estava a la cuina, ajudant a rentar plats, preparant postres o el que em manessin. Hi havia un cuiner d'uns 40 anys amb el que sovint em quedava sola a la cuina. Primer em semblava simpàtic, però aviat vaig notar que aprofitava qualsevol ocasió per tenir contacte físic amb mi. Tocar-me l'espatlla, posar-me la mà al genoll o passar-me el braç per darrere l'esquena. Em va començar a preguntar si tenia nòvio i m'insistia per quedar algun dia. Em deia que anés a casa seva a banyar-me a la piscina. Moltes vegades, mentre jo fregava plats, el trobava mirant-me amb atenció, repassant-me des del darrere. Sempre que em quedava sola amb ell i em tocava l'espatlla o notava la seva mà a l'esquena, m'agafava un calfred i sentia fàstic. Vaig començar a
pagat enginyeria mecànica. Encara recordo la primera classe a la que vaig anar. Em va sorprendre el fet que solament fessin quatre noms. Però el que realment vull remarcar és que aquella classe va ser l'actitud del professor. Ens estava explicant la primera part de la teoria de la signatura i va relacionar diversos continguts amb comentaris masclistes. Els cops van ser discutidos, però prou aconseguits com perquè la majoria dels alumnes del sexe masculí riguessin. Estava asseguda al costat de les poques noies que hi havia i vaig mirar-la, amb cara de sorpresa, per tant observar si jo ho havia entès. Ella també es va quedar glaçada, veient com el professor feia un d'aquests comentaris sense el més mínim remordiment. Patrícia, jo era petita, tenia uns 5 o 6 anys. Al poble on vivia, la meva tieta tenia un bar, on jo anava sovint i jugava amb el meu millor amic. El veí del costat es passava moltes tardes allà. Me'n recordo perfectament d'un dia que estàvem a fora del bar. Ell estava assegut en un banc que hi havia, i jo em vaig posar a sobre seu per jugar-hi. Quan ens vam cansar, em vaig apartar d'esquena a ell, assentada a la seva cama. Aprofitant que estàvem sols, em va fotre la seva mà dins els meus pantalons. Jo no era conscient del que ell va fer en aquell moment. Em vaig quedar paralitzada i després vaig marxar. Amb els anys m'he adonat de la violència, la cosificació i l'abús sexual que es va produir en aquell moment. Judit, poc passat una setmana vaig anar a buscar una amiga meva a l'estació de tren, ja que havíem quedat per fer un treball juntes. Era de nit i al tornar cap a casa, amb ella, dos homes grans, ens van fer un passadís perquè passessin pel mig. I ens van començar a dir coses i a mirar-nos al cul. Nosaltres els vam respondre dient que aquí es pensaven que era i que paressin de dir-nos coses. Ells, al veure que vam aclarar-nos, van estar cridant-nos fins al final del carrer, coses com guardes i les pianes, i de moltes altres. Dolores, una experiencia que tuve fue hace un año y medio. Me llamaron de una agencia de trabajo temporal aquí en Reus. Era para trabajar vendiendo seguros para empresas. La supervisora que me hizo la entrevista me dijo que buscaban mujeres de entre 35 y 45 años, sin experiencia en este tema, ya que ellos se encargarían de darla. Pasé la primera fase, pero en la segunda ya nos hablaron del perfil de clientes que tendríamos. Hombres maduros, muchos gerentes de empresa. Nos dijeron que, al momento de hacerles una visita, debíamos ir vestidas con una falda de 3 dedos por arriba de la rodilla y con americana, además de usar zapatos con tacones, que era un requisito para cumplir para el trabajo. A mí me pareció que estábamos siendo usadas como mercancía, así que les dije que yo lo dejaba, porque no me gustaba el enfoque de la faena, que para vender seguros no creía que era tan indispensable ir con minifalda. No fui la única en rechazar el trabajo, y unas cuantas mujeres nos marchamos. Me sentí como si buscaran mujeres vulnerables económicamente para aceptar cualquier situación poco ética. Aquestes són només algunes de les situacions reals amb les que ens hem trobat diverses de nosaltres, o dones de la nostra realitat propera. No són excepcions ni casos aïllats, és la nostra quotidianitat, la manifestació diària del patriarcat. Però tots aquests cops, aquestes mostres de menyspreu, burles, pacificacions, agressions i vexacions també ens han fet més fortes, més rebels, més conscients de la situació que vivim en aquesta societat masclista i heteronormativa, que ens envolta. I és per això que veiem vital empoderar-nos, organitzar-nos, actuar i teixir llaços de suport mutu per poder fer front a aquest monstre, perquè juntes podem plantar cara, juntes podem ser més fortes, ni silenciades ni silencioses. De la violència patriarcal.
dia 25, divendres, és el Dia Internacional contra les Violències de Gènere. I volem fer aquesta performance per visibilitzar i exposar el tema, però també per afirmar un cop més que la violència patriarcal que ens escanya i ens enxafa es manifesta en múltiples i diverses formes, entrellaçades i retroalimentades entre elles. Segur que totes les dones, així com les persones que queden fora dels valors i rols heteronormatius i binaris, hem patit algun tipus de violència patriarcal al llarg de la nostra vida. Violència que ens ha afectat de diferents maneres i l'hem viscut també de diferents maneres. Algunes més subtils, d'altres més directes, algunes més mediatitzades i d'altres quasi invisibles, moltes vegades sense ni tan sols identificar-les com a tal. Però totes recaient sobre nosaltres i fent-nos sentir ridícules, brutes, insultades, menyspreades, invisibilitzades, ferides o vexades. A continuació, reproduirem un seguit de vivències reals viscudes per nosaltres mateixes, per companyes o conegudes nostres. Però hem canviat el nom de les persones que han patit aquestes situacions per preservar la seva intimitat. Situacions que, per desgràcia, formen part del nostre dia a dia, situacions a les que hem de fer front en aquesta lluita quotidiana. Marina, fins fa poc jo no vaig creure que allò que va passar-me hagués tingut més importància que la que jo li donava a mi. Jo era ben petita. En el primer flashback crec que tenia com a molts 5 anys. Estava a casa, a la meva habitació, i ell, un familiar, estava amb mi. Em va dir que em baixés els pantalons, després les calces. Després va començar a robar-me. A mi em va semblar malament, suposo que per instint, i vaig sentir-me fatal. Aquella va ser la primera vegada que algú va tocar-me sense que jo ho volgués, sense que jo ho hagués demanat. Amb 5 anys, sense ser conscient de res d'allò tan rar i com. Recordo que aquell mateix familiar, temps després i d'amagat, a través d'amenaces, va fer que jo toqués i que em toquessin, amics seus i altres familiars, com va ser un cosí. Anys després va acabar tot allò, i jo em vaig quedar amb una impotència i un malestar emocional molt forts, dificultant les meves futures i adultes relacions amb les que van ser les meves parets.
despreciando mi opinión, coartando mi voluntad, secuestrando mi libertad y arrebatándome mi vida, marcándome el camino a seguir para ser una buena persona y una buena mujer, perdiendo totalmente mi armonía y autonomía. He aprendido a no mirar a nadie. Per visibilitzar i exposar el tema, però també per afirmar un cop més que la violència patriarcal que ens escanya i ens aixafa es manifesta en múltiples i diverses formes, entrellaçades i retroalimentades entre elles. Segur que totes les dones, així com les persones que queden fora dels valors i rols heteronormatius i binaris, hem patit algun tipus de violència patriarcal al llarg de la nostra vida. Violència que ens ha afectat de diferents maneres, i l'hem viscut també de diferents maneres. Algunes més subtils, d'altres més directes, algunes més mediatitzades i d'altres quasi invisibles. Moltes vegades sense ni tan sols identificar-les com a tal. Però totes recaient sobre nosaltres i fent-nos sentir ridícules, brutes, insultades, menyspreades, invisibilitzades, agredides o vexades. A continuació, reproduirem un seguit de vivències reals viscudes per nosaltres mateixes, per companyes o conegudes nostres, però hem canviat els noms de les persones que han patit aquestes situacions. Situacions que, per desgràcia, formen part del nostre dia a dia, situacions a les que hem de fer front en aquesta lluita quotidiana. Fa cosa d'un any i mig vaig estar sortint un divendres a la nit, junt amb la meva parella i amb uns col·legues de Reus per als bars cívics del centre. Aviat vaig notar que jo allí era només un acompanyant, quasi invisible. Parlaven entre ells, sovint donant-me l'esquena. En diverses ocasions van repetir bromes, si se li podien dir així, cap a les dones, i opinions que ningú els havia demanat sobre els seus culs, les seves tetes i si tenien o no tenien un bon port. En parlaven de forma despectiva, utilitària, crucificant-les. Em vaig sentir invisible, menyspreada, insultada i molt incòmoda. Fa una setmana
estava tenint una conversa amb la meva mare sobre el meu pes. Ella sempre ha tingut uns ideals prou feministes, però en aquest tema té un punt de vista una mica conservador. Em va dir que m'havia engreixat alguns quilos i que necessitava perdre, cosa a la que jo li vaig respondre que em sentia còmode amb el meu pes actual. Seguidament, em va dir que la gent que pesava més de 10 quilos del que li corresponia per la sana, que sentien còmodes amb el seu pes, tenien un problema. Jo em vaig enfadar i no vaig entendre com podia pensar això tenint uns ideals com els que té des de fa tants anys. Em vaig sentir menyspreada per la meva mare. Indira, esto me ha ocurrido muchas veces, no es cosa de un solo día. Yo soy una tía que va siempre sin depilar, porque tengo mi razón. A ver si ahora me tengo que poner alarmas. En fin, la cosa es que cuando salgo de fiesta me apetece bailar de todo tipo, aunque se vean mis pelos. En estos momentos te das cuenta de cuánta gente te está mirando. Muchos solo miran, y otros comentan algo entre ellos, o incluso han llegado a señalar. Alguno o alguna hasta me ha venido y me ha dicho, joder, ¿cómo es que no te depilas? Al escuchar estos comentarios y recibir la mirada, noto cómo los estereotipos siguen muy marcados en el día. Roser, això em va passar fa pocs dies. Caminava cap a casa un vespre qualsevol. Visc a les afores de Reus i per arribar-hi he de passar per una avinguda molt llarga. Mentre caminava, sempre amb les claus entre els dits, vaig reconèixer una silueta. A l'altra vorera, era un home d'estatura mitjana, però molt gros. Quasi sense adonar-me'n, aquell home gros va canviar de vorera i caminava cap a mi, mentre es tocava el genital, amb les mans i em cridava, «Bonita, què haces tu tan sola por aquí?». Em vaig congelar. Ja no sentia la valentia de les claus. Vaig treure el mòbil de la butxaca, però no podia perdre temps en desbloquejar-lo. Ell estava massa a prop. Vaig mirar enrere, tot tan solitari com sempre. Llavors vaig començar a córrer, amunt, pel mig del carrer. Ell també corria cap a mi. Jo tenia tanta por que no notava ni el pes de la motxilla al córrer. No volia mirar enrere, només volia escapar, arribar a un lloc segur, casa meva. En arribar a la porta, vaig posar la clau al pany, i el més ràpid que vaig poder. Ainhoa, això va passar fa molt poc. Jo passejava pel carrer i anava a creuar pel pas de vianants. Hi havia un cotxe que s'apropava, però donava per suposat que pararia, ja que jo tenia preferència. Però l'home que conduïa el cotxe estava mirant lascivament a una dona, la qual caminava per la vorera de la seva esquerra, i no veia que jo estava creuant per davant seu. Em vaig espantar i enfadar molt, perquè quasi que m'atropella per estar mirant babosament a una dona. Li vaig donar un cop al vidre quan va passar, cridant-li. Aquestes són només algunes de les situacions reals amb les que ens hem trobat diverses de nosaltres, o dones de la nostra realitat propera. No són excepcions ni casos aïllats, és la nostra quotidianitat, la manifestació diària del patriarcat. Però tots aquests cops, aquestes mostres de menyspreu, burles, justificacions, agressions i vexacions també ens han fet més fortes, més rebels, més conscients de la situació que vivim en aquesta societat masclista i heteronormativa que ens envolta. I és per això que veiem vital empoderar-nos, organitzar-nos, actuar i teixir llaços de suport mutu per poder fer front a aquest monstre. Perquè juntes podem plantar cara, juntes podem ser més fortes, silenciades i silencioses.